Dante. Llavors, pensava que no hauria torn, però en tot cas, gràcies, doncs, hem d'aprendre, evidentment, de la nostra senyora presidenta, que amb les seves bones paraules cap al conseller, doncs, en lloc d'emportar-se reprimendes, veure que hi ha elogis, potser hem de fer el mateix, perquè després, si no, aquesta generositat institucional que ens cedeix el conseller ens engrandeix. En tot cas, amb el tema de conseller mediàtic, si us ho deia en el to positiu, aprofitant que vostè, sí, realment és mediàtic, perquè vostè té una capacitat d'oratòria que altres no tenim, i per tant, jo deia justament per aprofitar tot això, sí que es podia parlar abans de temps. Jo recordo perfectament el vídeo de la senyora Rahola, d'aquella nit. Molts ens vam informar, bueno, no es faci així, sí, molts diputats ens vam informar per aquest vídeo i per que vostè havia dit a la TV3 aquell matí, és que així va ser, perquè no cal fer una comissió de secrets, i segur que si vostè ens ho hagués dit, haguéssim entès, com ja van fer alguns, que no vam entrar a la sessió de control a parlar d'aquest tema, justament per aquesta professionalitat, no només per ser diputats, sinó perquè alguns, a més, entenem la sensibilitat mèdica perfectament, i així no ho vam fer. Per tant, simplement crec que podíem haver estat més transparents en altres formes, no cal insistir més en aquest tema. Gràcies. No, simplement, no, i una altra cosa, simplement perquè també vostè ho ha enfatitzat, si troba vostè algun membre, professor i doctor de la taula, o bé, a la conselleria, o a tota Catalunya, solament un metge que surti dient que les meningitis no cal donar-les importància, doncs ho rectificarem. Jo crec, ho dic perquè la forma que ho he enfocat no m'agradaria que mai pogués sortir un titular com aquest. Crec que és veritat que hem de fer un missatge tranquil·litzador i insisteixo, aquell document que els vostres professionals han fet és excel·lent, però en cap moment banalitzaran la meningitis i estic segur que cap d'ells subscriuria aquella frase en concret que vostè ha ressenyat, cap d'ells. Gràcies. Gracias.